El PSOE assegura que Felanitx gira a la dreta després de deixar enrere el pacte progressista que funcionava des del 2015. Els socialistes de Felanitx han celebrat la primera assemblea convocada per la comissió gestora de l'agrupació. En aquesta trobada s'ha analitzat la situació política actual al municipi després que el batle ha tret els tres regidors socialistes de l'equip de govern. El president de la Federació Socialista de Mallorca i membre de la gestora local, Cosme Bonet, ha criticat que el batle no hagi fet cap intent per resoldre la situació. Els socialistes asseguren que la decisió del batle l'obligarà a arribar a acords amb el Partit Popular.